Vale, un segon. Vaig a beure aigua i comencem. Avui tinc molta pressa, he de fer moltíssimes coses i hem de parlar d'aquest disc, que hi ha moltes coses de la que parlar perquè és un disc boníssim. Ara vinc. Vale, a veure, com podeu veure, el lloc ha canviat una mica, no és el mateix estudi. Ja us explicaré més endavant què ha passat, vale? Però de moment el que veieu és aquest sofà que he fet jo i els coixins també, han quedat xulos, que sí? Gràcies. Molta ajuda. Però bueno, ara sóc decorador d'interiors. El cas, avui venim a parlar de la malla. I de fet no parlaré... La merda del guió. No hi havia res al guió. El guió l'he fet a l'ordinador, com és obvi. El cas és que tinc una petita escaleta al mòbil, això sí. Però vaja. Mireu el gatet que mono. És que no m'agraden els bebès perquè van despullats i els gats sempre van despullats, així que no passa res. Vale, perdó, que em desconcentro. Anem a centrar-nos. La Malla. Qui em diria que faria un vídeo de la Malla fa, bueno, no sé, 2 setmanes, 3 dies? La veritat és que mai li he tingut massa tirri a la Malla. Vull dir, la seva persona m'ha agradat sempre i és veritat que el 2017 vaig votar per l'Aitana, però en aquell moment em tragava les emocions xiclet de la tele. Era un altre temps, era un noi de poble i molt oprimit. El cas, m'agradava la Malla com a intèrpret, trobava que tenia un algo especial a la veu a l'hora de transmetre, transmetia moltíssim amb les cançons i fins i tot millorava les originals. Però les seves cançons em faltava alguna cosa. Als seus discos trobava que es notava molt la petjada d'aquell productor que havia treballat amb ella, no? En el primer cas, no és qui va ser? La Núria Graham, crec, i el Santiago Motorizado, no? Diria també. El segon va ser l'Aliz i es notava molt que aquells discos no sonaven a ella perquè ella no tenia un so propi definit o poder no sabia ben bé què volia aconseguir amb això. Que té un equip excepcional és obvi i es nota a tota la feina que fa. Però clar, d'això a transmetre una idea d'artista hi ha molt. I això era el que em fallava. Bueno, i que els conceptes i les lletres en si eren molt simples i naïfs, no venien a dir res, i també que no hi havia gaire concepte d'àlbum, més enllà del de la producció. He de dir, però, que els concerts és diferent, eh? Els concerts, les seves cançons m'arribaven molt més. No sé si perquè ja les tenia païdes o què, però era una experiència molt diferent. Però bueno, d'això dels concerts ja parlaré més endavant, que també tenim documents a la hemeroteca. Què passa amb aquest disc? Doncs ara mateix no ho sé. Quan acabi el vídeo sí, però és que si us ho dic ara tindrem problemes. El cas és que una de les primeres cançons que m'ha cridat l'atenció a l'hora d'escoltar el disc, la primera vegada, porto 2 dies escoltant-lo tot el dia, és Auxiliar. Auxiliar em sembla una cançó que té una mica de mescla entre la Caroline Polachek i el Romeo Santos, per la batxateta aquesta que té. Em fa la sensació de que la Malla és com una espècie molt concreta de tipus de relació amorosa. Em sembla que és aquella persona de la que comences a tenir sentiments i potser t'enamores, però que en principi surt completament dels teus estereotips, dels teus prototips. No saps com has arribat a aquella relació, poder era un antic amic que s'ha transformat en una altra cosa, però ho analitzes en el moment i no veus res especial. Els ulls normals, el nas, el d'aquella persona, les cames, doncs són unes cames, la panxa, doncs una panxa més. I el cas és que en algun moment la relació s'acaba, per qualsevol cosa, però passa el temps i comences a buscar aquelles coses d'aquella persona en altra gent, o comences a recordar-les. Poder passar el temps, quedes a prendre un cafè amb aquella persona i la mires i té totes aquelles coses que t'agradaven i que estaves buscant i que no t'adonaves en el seu moment que t'agradaven. T'ha creat un nou estereotip, un nou prototip, però ha canviat. Té alguna cosa diferent. I això que ha passat és el temps. I una mica això crec que és el que li passa a la Malla. Ja parlaré d'això més al final del vídeo, també ho recuperarem, però tenint aquesta idea de l'amor en ment, veiem a la Malla amb aquests ulls, perquè la Malla al final sempre ha sigut aquesta innocència de l'amor, no? Això és el que sempre ens ha arribat una mica d'ella, transmetre els sentiments d'una forma directa, d'una forma col·loquial, d'una forma quotidiana, en la que no s'està fent molt gros res. Tot té la seva part dolenta, la seva part bona. El cas, que m'ha callat la boca i per això vull analitzar aquest disc des de 3 perspectives diferents. Comencem per la primera. Vale, aquest crec que és l'anàlisi més fàcil, entre moltes cometes, perquè per mi no ha sigut fàcil. Hi ha hagut cançons que m'han costat més i menys, però a base de l'escolta s'acaben entenent. Us deixo amb una compilació de fragments on parlo del que vol dir per mi cada cançó. Vision ens parla del somni, del pont, del transcurs de la vida i de la nena que és a l'altra banda. Ens situa els personatges, ella d'ara, creuat el pont, la nena d'abans i al final que no sap què és el que li espera. Tokotó és la infantesa i voler créixer per fer-se gran. Nanai és un somni, són els anhels. És voler controlar el futur però no poder fer res perquè no acabes d'entendre el que està passant. MAPS és rebel·lar-se contra la mare, contra la família, contra l'estatus quo, contra les opinions dels altres.
però també és fer-ho per deixar clar qui som. I en tot cas, auxiliar és tot el contrari, és empatitzar amb la persona a la que estàvem renegant per poder créixer encara més com a persones. Fer que les nostres opinions no siguin només afavorir o contradir les d'altres, sinó que puguem entendre d'altres, però seguir tenint clar les nostres. Si a Màgia en Benidorm has decidit rebel·lar-te i deixar-te portar per les teves pulsions, tot i que poder et fa mal, a Tengo un pensamiento decideixes estimar conscientment a una altra persona. Ser la vi és una mica el it is what it is. És deixant d'emportar sense pensar massa en el pes de les decisions. Fer una mica el que vols i gaudir de la vida. Despedida és la mort, realment, però a mi m'agrada més veure-ho com un comiat a contracor. És a dir, la consciència de que tot en qualsevol moment pot acabar i que quan no acabem les coses perquè volem, no podem empenedir-nos ni quedar-nos amb coses per dir. Fantasma és el que queda de nosaltres quan ja no hi som i que la presència més forta és l'absència. I ja està, que és com es diu l'última cançó, no és que ja estigui, és la cançó que entenc menys, si us soc sincers, perquè la veritat és que el tema del nen no sé si es refereix a una altra persona quan era nen, a si mateixa però ha canviat el gènere de la nena que parlava al principi, o què. Però crec que el que vol dir una mica la cançó és que siguem conscients de la gent que ens envolta. Estar perduts no vol dir que estiguem sols i que per estar perduts tampoc ens hem de quedar sols, que ve a ser una mica del que parla una mica tot el disc, en aquest viatge del pont. No sé què haurà dit Liam durant aquest temps, però el cas és que el meravellós d'aquest disc és que ha fet un àlbum parlant de l'amor i de la mort, els dos temes universals, sobretot a la música, sense caure en cap estereotip. I ho ha fet d'una forma preciosa, ha creat un creixement. El disc és una espècie de somni. Em recorda molt a una cosa molt tonta que diré ara, però hi ha un capítol d'Hora d'Aventures en el que el Finn, el protagonista, l'humano, Finn, el humano, entra a un món de coixins, on és una espècie de somni, on no se sap bé què passa en cap moment, però viu tota una vida. Creix, es desenvolupa, coneix una dona, té fills, es fa vell, té nous hobbies, veu la vida d'una altra manera fins que acaba morint i llavors es desperta. I em fa una mica que l'àlbum ho fa d'aquesta manera, no? Fa aquest transcurs de la vida en 30 minuts, no hi ha més, però parla una mica de tot i de totes les perspectives, de tots els canvis. I és que crec que justament aquesta és la gràcia del disc. Més concretament que la gràcia que he dit fa un moment. La gràcia és créixer. És a dir, l'àlbum parla de créixer, no parla de madurar, no parla d'etapes a la vida, parla de créixer, dels seus aprenentatges, de com creu que seguirà aprenent en un futur, de com li agradaria arribar a ser, però sobretot parla des de com se sent ella, com sent aquests canvis, com vol sentir aquells canvis. No parla de com hauria de sentir, de com li diuen que ha de sentir els altres. Rebutja molt això. Ella parla de si mateixa i ha trobat el lloc idoni per fer això. La cara A i la cara B és un concepte que es tracta en el disc i que fa una separació molt clara, no? Aquesta etapa de desenvolupament, i en comptes de fer una etapa de desenvolupament i de creixement i després fins a la mort de baixada, sempre està creixent, fins i tot quan ja ha mort i parlem a fantasma, no? Sempre creix. Aquest desenvolupament, aquest créixer, no és una cosa amb una finalitat, és un constant i és molt independent del temps. Ja ho veurem més endavant també, com afecta el temps en aquest disc. I aquest parla de la cara A i la cara B ens porta a la segona anàlisi. La producció. En aquest disc treballen 3 productors diferents. 4, perdó, perquè la Maia és coproductora de totes les cançons, com ha de ser avui dia. És molt interessant perquè està implicada directament i ho posa així als crèdits, està implicada en tot el procés creatiu. I ja s'ha notat. El cas és que aquests 3 productors que treballen són... M'he equivocat, són 4 i després ella 5. L'Ali, de l'Daniel 2000, el Drami i el Refichu. La cosa interessant, i per això us parlava de que la cara A i la cara B ens portarien aquí. A la cara A, la majoria de les cançons estan coproduïdes entre la Maia i el Daniel 2000.
Qui és el Daniel 2000? Doncs és la seva parella. I ja us he dit abans que pensem en la Maia com aquesta persona que parla de l'amor a les seves cançons, que ha fet de la seva passió la seva vida. Però fer de la teva passió la teva vida no treu que quan hagis de treballar, no? Tenia una profe que havia sigut manager seva durant molt de temps, no? Va dir que el problema de la Maia, que li agrada molt viure i que li costa molt posar-se a fer feina d'una forma disciplinada, com altres artistes no. Però justament aquesta és la gràcia de la Maia, que transmet sentiments a les seves cançons Bueno, poder no ho feia tant, perquè poder a l'hora de posar-te a fer feina no et surt d'aquesta manera, no? Però clar, comences a fer cançons coproduïdes amb el teu nòvio, a casa teva, anant a l'estudi junts, i poder aquesta feina que t'emportes a casa deixa de ser feina i comença a ser més el hobby que treus de casa. I trobo que és una cosa meravellosa, perquè aquest enfoc que han fet ells dos a la seva infantesa, no? Aquest mirar enrere, aquest com he gaudit de la vida fins ara, trobo que és un punt de partida brutal per tot el que ve després. Arriba un moment en què decideixes madurar. I en aquest moment decideixes estar amb una persona, decideixes mirar enrere, mirar tots els aprenentatges, tot el que t'ha portat aquí, quina persona és. I a partir d'aquí agafem coses d'abans i coses de després i seguim endavant. I aquí és on entren dos dels altres productors. L'Àliz, com la tradició, i el Ralphie Chu com la novedat. Com he dit abans, els discos de la Maia, a la seva tradició, em sonen molt els productors que han treballat en ella. I l'Àliz van ser un d'ells. Després va treure el seu disc en solitari. Bueno, algunes de les cançons del primer disc sonaven molt al disc de la Maia. Perquè un productor-compositor és un productor-compositor. I què passa? Que ara la Maia em sembla que té les idees molt més clares i que pot fer això, pot agafar l'Àliz, portar-se'l de productor i que posi una mica de la seva personalitat, però no treure la personalitat de la Maia, perquè la cançó, primera que sona dels dos junts, Magia en Benidorm, hòstia, té toquets de l'Àliz, no? Però no dius, hòstia, això és una cançó de l'Àliz, això és una cançó de la Maia, i mola moltíssim. Aquella cançó concretament mola moltíssim. I després el Ralphie Chu. El Ralphie Chu és la novedat, és l'altra alternativa per demostrar això, que tens una personalitat forta i que has decidit ser d'aquesta manera, no? Decidir-te actuar. I el Ralphie Chu, al ser una novedat, tampoc deixa influir massa. Les cançons que estan produïdes per el Ralphie Chu, bueno, hi ha alguna que té com sorollets, no?, típics de les seves cançons, però hi ha d'altres que no diries mai que són del Ralphie Chu, que sonen a Maia completament, i és meravellós. I ja per acabar amb els productors, el Drami. El Drami és un dels productors de la Judeline i del Ralphie Chu. Ha treballat amb molts altres artistes, però el cas és que no té música seva, pròpia, sol. És a dir, no és un cantautor productor, no és un compositor productor. Dins de la feina de productor, ja us ho dic jo, també hi ha molta feina de composició, sobretot d'arranjaments i de parts de la cançó, d'estructura i de tot. Però el cas és que jo sàpiga és la primera vegada que no treballa amb una persona, amb un productor que sigui exclusivament productor. I és una forma, jo crec, també de fer la sentència, de dir, ara puc fer això, ara puc agafar un productor perquè tinc la idea tan clara i la porto tant de casa, que la porto de casa, no la vaig a fer a l'oficina, no necessito aquesta persona per ajudar-me a fer això. I, ostres, doncs a mi m'ha convençut. I sobretot també m'ha convençut per una altra cosa. I és la primera i l'última cançó del disc. És que vaig escoltar la primera cançó i vaig sentir aquella melodia onírica amb aquells coros on després s'afegeix la seva veu principal fent aquest contrapunt i les cordes de fons també fent un contrapunt i l'harmonia en menor. I tan breu que vaig dir, això és una declaració d'intencions. I després em vaig tragar tot el disc. I després vaig arribar a l'última cançó. I finalment vaig pensar, podria dir pràcticament de l'última cançó el mateix que de la primera, però són diferents. Transmeten totalment diferent, tot i ser les dues oníriques i parlar d'un nen i d'una nena, però em fa pensar en tot el que ha passat durant el disc. I penso, aquesta última cançó sona igual de Maia que la primera. Entenc que dient-me el mateix. Però durant el disc han passat tota mena de cançons que són completament diferents i en cap moment m'he sortit del vibe. Ho ha clavat, és que això és el que hauria de ser un disc i això és el que hauria de ser un artista. I no és gens fàcil, collons, o sigui, amb l'artistassa que és aquesta dona, aconseguir això ara deu haver sigut un esforç tremendo. Deu haver sigut, collons, ho és. No, ho és. I moltes vegades, quan hi ha artistes que no paren de treure singles constantment, doncs veiem un patró, no? I a partir d'allà hi ha una sinergia entre un productor més emergent i un artista i creen una sonoritat pròpia, però fer això, treure un àlbum que tot soni a teu i que no siguin cançons simplement pop per cohesionar-les en l'estil, hòstia, és exemplar. Així que sí, per mi és un disc rodó. Jo crec que aquests somnis és la il·lusió de la Maia per la... M'estic flipant una mica. Però per mi que és una mica això, és una mica la seva il·lusió per la feina, per al seu hobby, per la música, per la vida, per
tota la vida que l'està envoltant, per les persones. I trobo algo molt maco, i això m'ho diu una mica també tot el tema de com tracta la sonoritat i els productors del disc, i és que vaig llegir fa temps per Twitter una frase que deia les relacions sanes no les té la gent sana, sinó la gent que decideix tenir-les. I em fa una mica la sensació... M'ha sortit un gallo i tot perquè crec que no em crec gaire això que estic dient. La Maia ha decidit estar amb aquestes persones, estimar aquestes persones i fer-ho bé. Els seus productors, la seva parella, la seva mare, a si mateixa. I ho demostra perquè, hòstia, si ets una persona tan transparent amb els teus sentiments i tens alguna cosa a dir, ho dius. No ha tingut gaire sentit aquesta última frase, però correm un tupido velo i anem a la tercera anàlisi, sisplau. Vale, per començar aquesta anàlisi final hem de parlar de MAPS. MAPS és una cançó de la que no entenia el nom i tampoc entenia el concepte en un principi perquè sóc una mica ruc. I a més, no deixo de ser un home. La meva amiga Lídia, que ja va sortir en un vídeo i que m'estarà veient, hola Lídia, te salvo des de la tele, em va dir que MAPS és Mejores Amigas para Siempre. I jo em vaig equivocar pensant que aquesta cançó en principi se la feia a si mateixa, quan òbviament se l'escriu a la mare i la següent cançó és tot el contrari. La cançó que li escriuria la seva mare a ella. Preciós, o sigui, no diré res més perquè és preciós. El cas és que d'aquesta cançó diu unes coses, unes frases, que em fan pensar en el temps. Nos encontráramos con 24 años, nos confesaríamos en la cola del baño. Vale. Què collons dius, Amaya, amb 24 anys? Per l'amor, és la meva edat i fa 2 anys que tenies aquella edat. Com pots parlar d'això com si fossis jove o d'un temps passat? I llavors he vist això. He vist que fa 2 anys va treure l'últim disc, que no sonava gens això. I només han passat 2 anys. I he flipat una mica. Perquè m'he adonat que el temps és algo molt relatiu i que el temps serveix a vegades quan s'aprofita, no? Deixar passar el temps no serveix d'absolutament res si tu no estàs predisposat o no tens aquesta força de voluntat o aquesta il·luminació divina per canviar alguna cosa. I suposo que en aquests 2 anys ha canviat molt la Maia i ha pogut fer això i per això parla d'aquesta manera de fa 2 anys. Vale, ja està. Ay, la planta. Que diu, estos años no volverán, nunca más date cuenta mamá de que no vas a cambiarme. Que ya tengo una edad, no sé qué, no sé cuántos, no sé cuántos, no sé què. Però el que m'importa era això, que parla de l'edat, que diu, ja tengo una edat, però no diu ja tengo una edat com pensant, ui, soc supermadura. No, perquè no parla de maduresa en aquest disc. Parla de l'edat, sentència, com a clam de dir, ja tinc una edat. A partir d'aquí m'estic plantant una mica amb la vida, m'estic plantant amb les meves conviccions, amb el que vull, amb la gent que m'envolto. Ja tinc una edat com a manifestació de que ja tinc una edat. I no és un nen que aspira a ser gran, com pot semblar la primera part del disc. I aquesta és una de les altres coses amb les que juga, que em sembla el més brutal del disc. Perquè els singles que va treure seguia una mica aquesta línia naïf, no, de la Maia. Tocotó i Nanai, ja només amb el nom, doncs, que són així onomatopeics, doncs et feien pensar en una persona innocent. I no t'escamaven, eh? O sigui, escoltaves els singles i pensaves, això són cançons de la Maia normal. I després l'altra, Tengo un pensamiento, doncs també una cançó com supermaca, però una cançó més de la Maia, no? I després treu el disc i te'ls posa allà, les 2 primeres són les 2 primeres cançons de la infantesa, quan va creixent, i te n'adones que aquelles cançons que et semblaven innocents i naïfs i que semblaven de lo mateix de la Maia, realment eren innocents i naïfs perquè parlaven de la infantesa, perquè la Maia ha decidit que s'ha plantat i que és capaç de fer coses molt millor i de renunciar a aquelles certes... Bueno, no de renunciar, sinó d'aprofitar aquella capacitat que té de fer aquesta mena de música per abocar a alguna cosa. I en aquest cas és aquesta època innocent. I després, la cosa que m'agrada més del disc, de veritat, és que Tengo un pensamiento, no parlem de la meravellosa actuació que va fer a la Revuelta allà en directe, brutal, els arranjaments dels vents em semblen majestuosos, però el cas és que posa aquesta cançó a la segona meitat del disc. L'etapa de ja tengo una edat. Has passat per la infantesa, has rebel·lat contra la teva mare, has entès a la teva mare, i després també t'has deixat portar per el que et venia de gust, pels teus sentiments, per les teves pulsions, i has decidit no escoltar el que diu la gent perquè ningú et coneix més que tu mateixa. I passat aquest punt, t'has plantat, has dit, ja tinc una edat, i li has fet una cançó d'amor a la teva parella dient que l'estimes, que vols estar amb aquella persona, que conscientment vols estar amb aquella persona. No és una cançó buida. La part aquella de hoy me he despertado y siento que quiero pasar toda la vida contigo no és una frase bonica més. És la declaració de dir que vol estimar aquella persona conscientment, que ha decidit estimar aquella persona. No és un amor de sentiments i tal. Sí, estan, òbviament, estan abans, però en aquell moment és això. És això.
I en general crec que durant tot el disc, cada escolta de cada cançó et dona un punt de vista diferent al de l'anterior. He parlat abans de les dues cançons de la mare i quan escoltes Auxiliar et canvia el punt de vista que tens de l'anterior, de la que no recordo el nom. Quarta cançó del disc. El cas és que tornant a l'analogia que feia al principi del vídeo entre la Maia i la relació amorosa, vull tornar a treure el tema de com jo vaig viure els seus concerts. He vist 2 vegades concerts seus i les 2 vegades portava formacions diferents, portava una posada en escena diferent. La primera vegada portava aquella amb els tot de verd, no? Com de bosc, i la segona era més simple, però les 2 vegades quan he escoltat cançons seves en directe m'han transmet una barbaritat. La vegada que hi ha un document a la meroteca perquè hi ha un vídeo pujat per internet on surto jo i faig unes confessions després del vídeo on dic és que concerts com aquests són els que em fan tenir ganes de fer música i pujar-me en un lloc, així com ella. I, hòstia, crec que aquesta vegada això m'ho ha fet sentir el disc. Llavors, no m'imagino què em farà sentir el directe. Tornaré allà, veuré coses que trobava a faltar dels altres concerts, però em trobaré una cosa nova que estarà un pas per davant de mi, igual que tothom estem un pas per davant de les altres persones en certs aspectes, no? Depèn de com ho miris. És aquesta gràcia, no? Això que no se t'acaba mai. I per això trobo que la cançó de la que estàvem parlant és tan maca. Perquè té aquesta frase que diu no quiero dártelo todo para que así sigas queriendo estar toda la vida conmigo o algo així, no? I em sembla com lo lògic. Allò que descobreixes quan passa el temps amb una persona que has descobert que t'agraden més coses d'ella de les que pensaves en el moment, perquè no necessites comparar aquella persona amb altres, o no ho vas necessitar per estimar-la en un primer moment, i després has tret alguna d'ella que és només aquella persona. I per molt que trobis altres persones que tenen aquelles coses també i trobis còpies de la Maia, no t'agradaran més. Serà aquella persona perquè aquells gustos els has extret d'allà. Però tot i així, quan la trobes, ha passat el temps, ha canviat i té noves coses. I sents que no t'ha acabat de donar tot. I podeu haver fet conscientment, com diu la Maia, o podeu haver fet inconscientment. Però és aquí on tens la font de l'art, de l'amor, que una mica no deixa de ser el mateix. Bueno, ja està, que el disc és un 10, ¿vale? Ja està, o sigui, cada cançó t'hi pots enfonsar moltíssim i descobrir noves coses en totes les vessants, pots escoltar-te el disc sencer i veure noves interpretacions de la vida, podent no d'una vida real, perquè és aquesta vida onírica que fa, no?, de la que parlàvem abans, però pot ser falsa, pot ser real, és una mica igual, és com sent ella la vida, i de com sent les altres persones la vida podem aprendre molt a com sentir-la nosaltres. No a com hem de viure-la comparada amb els altres, sinó a quines perspectives han empujat aquesta persona a veure diferent certes coses. Podés pensar en la mort, podés pensar en l'efecte que es manté després de la mort, podés pensar en algo que s'acaba i que no volíem que s'acabés i valorar-lo perquè sabem que tot acabarà, que el món s'acabarà i que ho hem de prendre en calma perquè hem de viure les coses mentre duren i fer perquè volem viure. O potser ha sigut, o podem extreure això de quan era nena, no? Aquest perdó a la mare, aquesta vivència de mirar enrere i aprofitar el que crèiem que era tan nostre per veure una cosa concreta, però veure que som molt més grans. Bueno, és un disc perfecte per mi. Què voleu que us digui? Al final sento que Si abro los ojos no es real és un títol superencertat, perquè al final enfoca molt a la vida. Si abro los ojos no és real, si passo d'aquest moment, tot el que penso, tot el que sento deixarà de ser real, perquè canviarà tot. Però poder no és real i poder no cal que sigui. Poder el que importa és que és com ho sent ella. I poder això és el més maco que podem extreure d'aquest disc. Que no importa que sigui real o no, però que a cada moment disfrutem del que sentim, perquè en aquell moment, mentre no obrim els ulls, serà real. I ja està. Subscriviu-vos i totes les coses aquestes, ¿vale? Doneu like, compartiu... Venen moltes coses, és que estic fent un puto estudi, no sé si es veu, però és que és xulíssim. Està en construcció a tope. I mireu, aquí hi ha coses de l'Helena que també compartim amb ella. Poder és algun spoiler, no? Però vaja, no li he demanat gaire permís, espero que no m'importi. Si l'estic fent promo.